Apropeu-vos perquè estem en un indret espectacular. Estem en el Museu de les Aigües. En aquestes instal·lacions, i des de fa més de 110 anys, s'impulsa el 25% de l'aigua que arriba a Barcelona i a tota l'àrea metropolitana. Acompanyeu-me. L'aigua sempre ha estat fonamental pel desenvolupament de les civilitzacions, però per desgràcia i a causa del canvi climàtic, aquest recurs està en perill. Per això, el Museu de les Aigües s'afegeix a una iniciativa internacional impulsada per l'UNESCO anomenada The Water We Want, l'aigua que volem. I per aquesta iniciativa ens cal la vostra complicitat, la de professors i la d'alumnes. Volem que feu una foto o un dibuix on l'aigua sigui la protagonista.